Llarg! Fort! Jau! Salta! Pols! Què? Senyora! Aló! A veure, molta atenció. Se'ns ha acusat d'inventar-nos coses. Què dius? Una setmana. Una altra setmana se'ns va acusar de copiar-nos de la Viquipèdia. A veure de què ens acusaran aquesta setmana parlant de monstres catalans, Jair. Compte, perquè avui no és un monstre, sinó un gegant català. Molt bé. Encetem la sèrie de gegants català, que n'hi ha més de 20. Més de 20. Més de 20. Jo m'estranya no trobar-me'ls pel carrer, ja directament. Que sàpigues que també ens acompanya en Jordi Ventura. Jordi, bon dia. Com a gegant No, català. jo nunca muero. Home, en Jordi Ventura és enorme, no cal que us ho expliquem. Enorme, però en tots els grandíssim. sentits, a més, Exacte. Moltes gràcies per Doncs- l'elogi enverinat. Escolteu amb dos, i la gent que us acompanyi, que sento gent riure per darrere. Hi ha gent, hi ha públic. Ens hem quedat al públic de la competència. Això m'agrada molt. Això està molt bé. Això està Perquè molt bé. venen a veure els Oscars, que són els divertits, i després diuen, va, per pena, ens quedem a veure la segona. Exacte, els divertits i els de la pena. Doncs escolteu bé aquesta història perquè sembla un capítol de Bola de Drac. A veure. Avui parlem d'en Joan de l'Os. Carai. No d'en Joan de l'Hort. No. De seguretat. En Joan de pública, l'Os és un dels més mítics gegants catalans. Descripció policial. 2 metres i mig, Sí. pelut, celles juntes, Sí. sabates petites i ungles llargues. Sabates petites perquè són les que tenia de petit, mai se'n va comprar. Clar. És una història tristíssima, eh? Sí. Punt feble, força incontrolable i dèficit d'atenció. Oh, això està diagnosticat ara, eh? Sí. Ara això ho podria atendre la Seguretat Social, eh? Clar, ara disposem de dades mèdiques de les que no disposaven els nostres avis i ara podem diagnosticar els mals dels nostres gegants. El TDA. Exacte. Trastorn dèficit d'atenció. Exacte. En Joan de l'Os és fill d'una dona i un os. Vivia... Mare meva. a veure... Jo crec que ja em retiro aquí. No. Aguanta, Jordi. Vivia en una caverna de petit, però un dia es va escapar i se'n va anar a viure amb sa mare a un poble de la Cerdanya. Això després de matar el seu pare, que ho heu omès per no fer-ho dramàtic. Recordem que en Jair Domínguez és de l'Empordà, té certs problemes a l'hora d'accentuar, és de l'os. De l'os, sí, Clar, de l'os. Però no de l'ost, De l'oso. No un personatge de Perdidos, tampoc, eh? No sabe Joan ni hablar. de l'ost, eh? No. Que estaria molt bé tenir un Joan a l'Ost, però en fi. Vull dir, no tens cap problema parlant, és una variant. No, és una variant dialectal, exacte. El primer que va demanar en Joan de l'Os, quan va arribar a aquell poble de la Cerdanya, Sí. és que volia anar a estudi. Però el professor va dir, no, que et menjaràs els nens. Bé, total, que no és un home estudiat, en Joan de l'Os. No. Anava voltant pel poble fent feines i un dia va aparèixer un senyor molt dolent al poble i va dir que volia ser l'alcalde. Mira. Això, les coses anaven així abans, eh? Sí. Automàticament, en Joan de l'Os li va rebentar el cap. I l'alcalde del poble li va dir, què vols de recompensa? I ell va dir, atenció a la recompensa, va dir, una barra de ferro de 7 quintars, que són 300 quilos. Total, que se'n va anar al bosc a buscar feina i va conèixer un tio que es deia Arrencapins. I ell anava amb la barra de ferro. Ella, amb la barra de ferro, es va trobar un tio que es deia Arrencapins. A què no sabeu a què es dedicava? Tal per a qual. Sí. Doncs Arrencapins, amb el dit. Es van fer amics, després els dos van conèixer un tio que es deia Regiramuntanyes. Mira. I que feia exactament això. I cobrant, Escolta'm, però... Era un tio que estava contractat per girar muntanyes. És que de vegades estan mal posades les muntanyes. Doncs aquell es col·locava. M'agradaria més que donés la vessant nord cap aquí, que és més bonica. Que em Doncs- toca just la de la cimentera. Doncs això, es veu que li pagaven a 5 jornals l'hora i aquest en Joan de l'Os li va dir que el contractava pel doble. Total, que ja eren 3. Després van trobar un tio que es deia Bufim Bufam, no sé si el nom era aquest exactament, que movia els núvols. Sí, no, perquè el nom Arrencapins i Regiramuntanyes són cognoms catalans. És clar, Tota la vida. però Bufim Bufam, a més, sona queda una mica gay al costat dels altres. Total, que els va fitxar. Quan van ser els 4, sabeu què van fer? Què? Doncs van decidir anar a buscar el diable per matar-lo. Això passa, que t'envalentones amb una colla d'amics. Què passa? Vaig en pixo a la porta del col·le, tu. Doncs, noi, eren altres temps i ja veieu que les coses abans eren diferents i no calia demanar un ordre judicial per fer segons què. No. Total, que van dir, anem a matar el diable. El diable vivia en un pou, però només en Joan de l'Os es va atrevir a baixar. Ei, I quan va arribar a baix, què? va veure que hi havia... Joan de l'Ost. Va veure que hi havia a baix del pou una porta on vivia el diable i davant 3 pubilles ballant.
Ah. No sé, la història és així. Total, que en Joan va dir... És una prova del destí. En Joan va dir, què feu aquí? Bueno, i abans de respondre ja estava barallant-se amb el diable, ell. Va agafar una espasa, li va tallar una orella i el diable li va dir... Atenció, que senyor que és el diable, li va dir... Escolta'm, quan tinguis problemes, mossega l'orella i vindré a ajudar-te. Veus que bé? El diable és així. Sí. És així, és molt campatxà. És que l'hem tillat de mala persona, no té per què ser mala persona no és. Un diable, No ho és. No. Total, què va fer en Joan? Doncs va agafar les 3 pubilles, les va lligar a una corda i va cridar als seus amics perquè el traguessin del pou. Llavors, els tios estiren les pubilles i quan les van treure van tallar la corda i van deixar en Joan tirat. No, home, no. Sí, clar, perquè, home, ells eren 3 i les pubilles eren 3. Van dir, no, aviam si farem malament repartint aquí. Però no hem quedat que bufim-bufam no li interessaven les pubilles. A veure, en principi és una cosa que diem nosaltres, però potser sí que li interessava. D'acord. Total, van deixar en Joan tirat, greu error, perquè en Joan el que va fer automàticament és mossegar l'orella al dimoni. Clar. I li va dir que el portés on fossin aquells. Aviam, que no calia mossegar l'orella perquè només havia de picar la porta, Sí, aquí potser hi ha un error en la llegenda, però és així. Total, que el dimoni li va dir, sí, estan en una taverna, on estan els 3 gegants amb les 3 pubilles festejant. Oh, carai. El va enviar allà i què va fer en Joan de l'Os? Què va dir? Doncs els va matar els 6. A elles també? Mira, a elles també. Mare meva. No sé què havien fet, però la història ens explica que va matar els 6. O sigui que aneu al tanto, si camineu pel bosc i veieu un tio de 2 metres amb les celles juntes i una barra de ferro de 300 quilos, Sí. que no és un pastor.